Atenció, que podrà centrar la central, li queda el segon pal, Robert, que salta! I gol! Ha marcat Julio Salinas! Jo vaig passar una època complicada, perquè jo vinc d'una família humil. La meva mare treballava netejant, ¿vale? I el meu pare treballava de conserge en un hotel. Entonces jo venia de ver un esforç molt gran en la família, ¿vale? Jo vivia en un pis de 50 metres, en un cinquè, que no hi havia ni ascensor. Els meus pares van fer un esforç molt gran perquè jo pogués estudiar en un col·legi de pago. Al final jo era molt dolent, estudiant, era molt dolent. Vaig fer el tercero de BUP i quan ja la vas acabar vas tenir la sort de que la meva mare me va enxufar, per dir-ho d'alguna manera, on ella treballava, que era un poliesportiu, en el que és l'administració, en la comptabilitat. Perquè s'anava un a la mili, era un any i mig de mili en aquella època i jo estava al seu lloc. Jo guanyava 23.000 pessetes i jo es pensava que jo era el rei del món, el rei del mambo. I entonces, aleshores, jo no m'hagués plantejat mai deixar la feina. La feina per mi era sagrada, Però va tornar el de la mili i me van acomiadar. Entonces, claro, imagínate tú aquí, yo en la taula, plorant, te lo puedes imaginar, unas lágrimas, es veia que al món se me caia a sobre, saps? I vaig tenir la sort de que just a la setmana següent va venir l'Atleti i em va oferir la possibilitat de jo estar cada dia entrenant demà pel matí i per la tarda. No tenia res i vas agafar l'única opció que tenia, per dir-ho d'alguna manera. L'única opció, vas pensar, si això em diuen que entreni pel matí i per la tarda, vol dir que veuran alguna proyecció, ¿no? ¡Qué gol ha conseguido Julio Salinas, señores! ¡Qué jugada más bonita! Les dues primeres van guanyar la Liga i la Copa. Van guanyar dues lligues, la Copa, la Supercopa, i van perdre una final de Copa. I els altres 2 anys van quedar tercer. És a dir, de 4 anys, que vas estar jo, vam tenir una sort de coincidir, jo crec que el millor equip de l'Atlètic que jo he vist, de lo que jo soc conscient. Jo no puc parlar dels anys 40 o 50, no? Però jo crec que aquesta generació serà impossible perquè estàs parlant de la Gavarra, avui en dia seria impensable. Avui en dia el poderío económico del Madrid i el Barça és tan superior que te guanyen ja 4 a 5 a 0. Ja no és que costi guanyar. En l'època nostra un empate fora de casa era un bon resultat. Avui en dia els pitjors són 50 gols, 40, i a més l'Atleti en el hàndicap que té que només pots agafar jugadors bascos, que és un hàndicap, perquè si surt un que sigui molt bo te lo fitxaria el Madrid o el Barça. Al final estàs jugant o estàs... És una guerra en la que tu estàs lluitant amb ganivet i les altres van con armes químiques. ¡Qué gol ha conseguido para el Atleti de Bilbao con esa jugada de Manolo Sarabia! No. Mira, igual que aquí en Barcelona la gent t'estima molt, igual que aquí en Barcelona la gent amb el Dream Team quedarà de per vida, i es veu quan parles amb la gent, es veu en els comentaris, es veu cada vegada que fan que t'esmenten, per dir-ho d'alguna manera, allà a Bilbao no van fer ni el 25 aniversari. No s'ha recordat, no a mi, perquè jo sempre dic el mateix, jo d'aquella generació jo era un reserva. En els últims 2 anys jo jugava titular, però ja era quan no van guanyar la Lliga. Però aquell equip que se sap de memòria la gent, amb Dani Sarabia, Argote, Aruquiaga, de la Fuente, Lizarazu, Goico, Urtubi d'Andrés Gallego, és dir, Dani Sarabia, Argote, en su Bizarreta de porter, és un equip que la gent se sabe de memòria i aquell jo crec que haurien de tenir un reconeixement. A més, també, a dir una cosa, ni gent treballant al club. No han agafat ni per gent, ni gent perquè treballi al club o que pugui donar la seva visió. Jo no crec, de veritat que jo crec que ahí ha faltat una mica de tacte. ¡Qué trayazo! ¡Qué disparo! El Barça empata el partido per ser un golazo de Julio Salinas! Jo em quedaria primer de formar part una mica de la història, perquè al final he tingut també la sort igual que l'Atleti. He tingut la sort d'arribar en un moment molt delicat, en un moment en què el Barça estava trencat per tots els costats, i vas arribar nosaltres i construir, jo crec, que el Barça actual. I a partir d'ahí jo crec que el Barça va trobar seguretat, va trobar títols, va trobar una mica el deixar-se de queixar sempre, de ser una mica, sempre pensant en excuses, sempre pensant i ser un equip guanyador, no? En quina foto? La foto és la de la Copa Europa.
fotre la Copa Europa, perquè no s'havia assolit mai, no s'havia aconseguit mai. Jo genera el Julio Verne d'abans. Jo crec que era un tècnic de los que jo he tingut molts, i molt bons, o en principi els millors del món. Estava molt adelantat, molt per davant. Ell veia el futbol d'una altra manera. Va canviar fins i tot, jo crec que el que és ara, que és els entrenaments molt més divertits i en pilota. Abans era córrer, semblava que anaves a les Olimpiades. És a dir, va canviar la forma de jugar, estava per davant, en aquest sentit estava per davant. Salinas, gol! Ha marcat Salinas! Als 3 minuts amb 50 segons! A veure, jo venia retirat ja del Japó, perquè ja portava 4 mesos sense jugar, havia tingut molts problemes amb l'entrenador. Jo venia a la idea de deixar el futbol. Però me'n truca el Manel, l'entrenador de l'Alavés, que no tenien calés, no tenien... Oye, Julio, fes-nos el favor, anaven els últims. I vas anar allà a entrenar i dic, hòstia, em trobo bé. I dic, sí, aquí sóc el millor. Jo sempre he sigut una mica que la meva millor virtut és que sempre m'he cregut que sóc el millor en tot. Si jugo a pàdel amb l'Esteguín, penso que puc guanyar, no sé com dir-te, exagerant una mica, no? Dic, ostres, aquí en aquest equip sóc el millor, i el meu germà deia, estàs loco, i vas anar, em va donar i vas anar, i van liberar l'equip a l'últim partit. Després vas dir, hòstia, me'n trobava bé, el club no volia que jo continués, no volia, i vas dir, aquí he de continuar per collons, jo aquí vull continuar, perquè em trobo bé, i ja que he jugat, anant als últims, ara també vull jugar de principi. Com a mi la gent m'estimava molt, no tenien els collons d'acomiadar-me, i va renovar un any. I aquell any van quedar a la UEFA, a l'Europa League. Però jo ja veia que no em volien, va ser el màxim golejador de l'equip i jo podia haver continuat un any més, tranquil·lament. Si hagués sigut con un contracte de 3 milions d'euros, no me acomiadan ni los geos, no sé com dir-te. Però total, per lo que estava cobrant, lo cobrava igual en la ràdio, ¿no? Que llevó la pelota Salinas, atención Salinas, y gol del Atlético. Gol del Atlético, minuto 10 y medio, a cargo de Julio Salinas. A dir la veritat, mira, te diré la veritat, no he tingut mai mono d'és. Hi ha molta gent que agafa una depressió. Jo l'únic que he notat és la butxaca. Això sí que la butxaca notes, perquè passes de cobrar molts calés a no cobrar res. Així que és una diferència notable, perquè al final penses, hòstia, t'arriben calés que no te lo pots ni imaginar i luego veus que el món és diferent, que aquí estos calés no arriben. I al final de mes penses, hòstia, mare de Déu, però el que és el jugar, no, perquè, oye, també tens una altra vida. I el futbol exigeix molt. Jo estava casat, amb fills, molts viatges, ja no tenia cap problema. El problema era a fin de mes, no? També vas tenir la sort d'acabar el futbol i em truca la televisió espanyola. Jo sempre deia, a veure, quan tu deixes el futbol hi ha 3 camins per viure d'això que són molt bons. Entrenador, secretari tècnic o comentarista. Entrenador, no m'ha trucat ningú, secretari tècnic mateix, però vas tenir la sort d'entrar als mitjans de comunicació, tant en televisió, diaris i ràdio, i després també vas tenir la sort que m'han trucat sempre per programes. He fet programes de tota mena. Tinc la sort de ser una persona que estàs entretingut perquè tens feina, però no tens feina. És a dir, tens feina, però tinc tot el temps lliure del món. Ahí va el balón hacia Salinas. Qué pena ha tenido Salinas ahí el partido a los 37 minutos. Pues ho veig amb molta intranquil·litat. La solució seria molt fàcil, però al final, clar, la solució seria anar a un referèndum i que la gent voti, però al final això no te ho deixaran fer. Des del meu punt de vista, si jo fos polític, si jo fos un polític, jo el que primer que faria seria treure de la presó a la gent empresonada. Crec que no té sentit. A més a més, quan no hi ha un judici, todavía que no ha sortit un judici, em sembla una decisió injusta. Una vegada que tu treus a la gent de la prisió, igual que amb els presos bascos etarres, que acostar-los al seu lloc, perquè els familiars puguin anar a viure, aquí treus a la presó i després un diàleg. I a partir del diàleg, mirar formes de principi, el que està clar és que és una injustícia al repartiment. Jo crec que s'ha quedat antic. I després, a partir d'aquí, hi ha una data de, parlarem en 5 o en 10 anys, a veure com està aquesta situació, perquè jo crec, sincerament, penso que si tu faries o donaries aquests passos,
aquest pas, jo crec que molta gent no seria independentista. El problema és que al final els polítics pensen en sortir. I si tu dones aquest pas, segurament en altres llocs d'Espanya no te votaran. I entonces, clar, aquí està la por de no sortir i la por de seguir a la cadira. Entonces, clar, és molt difícil que puguis treure una solució. Atenció! Koeman toca Socio, Faraguero, pica, Koeman, gol!